Hola, Arnau, estàs arribant? Jo estic aquí, davant del plató. Sí, ja estic aquí. Estic a l'ascensor i arribo. És que el tren ja saps. Vale, no et preocupis perquè jo porto la peixera. No estiguis nerviós, vale? Tu tranquil, sortirà tot molt bé, ja veuràs. Tu has preparat? Pues la veritat és que una mica sí, tia, perquè és que no m'he pogut repassar el guió i, bueno, no sé, a veure com sortirà. Vale, ara ens veiem. Vale, sí, ara arribo. L'estigma no és sexy. L'estigma no és sexy. Amb Sergio, Aida i Arnau. Bueno, benvinguts, com esteu? Molt bé, i tu? Benvinguts a L'estigma no és sexy. L'estigma no és sexy és un videopodcast en el que parlarem de salut sexual, educació sexual i bàsicament de follar. Vale. M'agrada. Abans de començar i explicar què és aquest podcast, ens presentem, si volem. Sí? Jo soc Sergio Villanueva, soc professor a la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals i la meva recerca va sobre comunicació de la salut sexual. Val? I vosaltres sou els meus becaris. Olé. Però som més que uns Som més becaris. que becaris. Bueno, sou, ja mirarem, ¿vale? Però si us voleu presentar. Endavant. Primera? Sí? Vinga. Vale. Doncs jo sóc infermera, però Ahà. també sóc graduada en Humanitats i ara estic treballant de tècnica de recerca aquí, a la Facultat de Comunicació. I et dius Aida. I em dic Aida, sí. Aida, que de vegades jo li dic Aida i me corregeix molt, però Sí. està molt bé perquè és Aida. Aida, sí. Molt bé. I I jo sóc l'Arnau, graduat en comunicació audiovisual i ja està, i aquí becari i tècnic de recerca també en el CRIC. molt bé. Centre de Recerca d'Informació, Comunicació i Cultura. I entre els tres portarem aquest podcast, videopodcast, en el que Ahà. això, parlarem de salut sexual. Abans de començar, me deixeu un minutet que expliqui que aquest videopodcast és producte d'un projecte de recerca que es diu Canvia el rostre. Canvia el rostre és un projecte de recerca finançat per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació i el que hem fet en aquest projecte és generar un qüestionari sobre actituds de salut sexual, coneixements de salut sexual i sobretot sobre estigma. Estigma és un gran concepte durant aquest videopodcast i aquest projecte. I aquest qüestionari se l'hem passat a 400 joves de tota Espanya per conèixer com són les actituds cap a la salut sexual d'aquests joves en Espanya. I de Vale. quines edats parlem? Parlem de joves d'entre 18 i 24 anys, Vale. ja que la mostra ha estat seleccionada en totes les comunitats autònomes d'Espanya amb un mínim de 40% de cada gènere i un mínim d'un 15% de població no heterosexual, perquè estiguin totes les franges, tots els gèneres i totes les sexualitats representades. Vale. Llavors, al llarg dels episodis, mentre parlem dels temes que parlem en cada episodi, anirem llançant algunes de les dades que hem obtingut en aquest projecte Canviar el rostre. Vale. Vale? Perfecte, Perfecte. em sembla perfecte. Sí? Comencem? Així que comencem? Sí. Comencem. La primera gran pregunta que jo us volia fer és si sabeu què és la salut sexual. Vale, jo tiro per lo fàcil. Jo crec que salut sexual pues, és com l'absència de malalties de transmissió sexual, com més a nivell físic i tal. Infeccions de transmissió Infeccions, sexual. perdó. Puntualitzem. Però jo estic parcialment d'acord amb el que tu dius, però no és només una absència de malaltia o només un benestar físic, sinó jo crec que també s'ha de contemplar aquesta part social. És a dir, la part de que has de tenir unes relacions amb els altres que siguin satisfactòries. Vale. Doncs els dos teniu raó. Segons la Organització Mundial de la salut sexual, i agafo la definició perquè no me la sé de memòria, val? És un estat de benestar físic, mental i social en relació amb la sexualitat, lo qual no és absència de malaltia, disfunció o incapacitat, com heu dit. Val? Vale. No podem definir la salut en relació a l'absència de malaltia, perquè llavors hauríem de definir què és malaltia. I aquí entrem en un debat filosòfic que és una mica complex. La salut sexual requereix d'un enfoc positiu i respectuós de la sexualitat i de les relacions sexuals, així com la possibilitat de tenir experiències sexuals plaents, segures i lliures de tota coacció, discriminació i violència. Llavors, la salut sexual són les dues coses, l'absència d'infeccions de transmissió sexual i també una vivència de la pròpia sexualitat
lliure, sense coaccions i sense violències. Vale? És Vale, l'acceptació de la pròpia sexualitat i l'acceptació de la sexualitat dels demés. Vale, Això no només a nivell físic, sinó social, psicològic, relacional... Exacte. Aquesta perspectica holística que solen Exacte. dir. Exactament. Vale. Perfecte. Tu ets una mica repel·lent, pel que estic veient. Bueno, a La veure, lista. només La sabionda. puntualitzo. M'agrada, molt bé. Pues hem fet molt bona selecció de becaris. Bueno, Sí, ho bueno. intentarem. Val. Llavors, part de la salut sexual implica educació sexual, com hem vist. No és només evitar la transmissió d'ITS i infeccions de transmissió sexual, sinó també és un tema d'educació. Llavors, el que faré ara és us explicaré la definició d'educació sexual que dona la Organització Mundial de la Salut i després us preguntaré a vosaltres si és com heu viscut la vostra educació Vale. sexual. Val? A veure. Segons la Organització Mundial de la Salut, l'educació sexual integral és brindar als joves informació precisa i apropiada sobre la seva sexualitat i la seva salut sexual i reproductiva. Els nens i els adolescents tenen dret a ser educats sobre si mateixos i el món que els envolta de manera apropiada per al seu desenvolupament i edat en tot el relacionat amb el sexe. Són moltes les persones i les entitats que tenen un paper que desenvolupar en l'ensenyança als joves sobre sexualitat i salut sexual i reproductiva, ja sigui l'educació formal, en casa o en entorns informals. Lo ideal seria rebre una educació sòlida i consistent sobre temes sexuals a partir de múltiples fonts. És això la vostra vivència sobre l'educació sexual? Vale, jo crec, al meu entorn, i crec que no és només en el meu entorn, sinó crec que és una cosa més generalitzada, crec que és completament al contrari de la definició. Crec que, per començar, adolescents i nens tenen com una exposició a aquests temes molt prematura i normalment no són fonts fiables, sinó que, per exemple, no és en l'educació formal, sinó que són fonts alternatives i que no poden donar informació del tot fiable, jo crec. Sí, realment, jo també he tingut una vivència molt semblant. Si parlem de les nostres experiències, educació informal era el boca a boca entre les companyes i els companys de l'escola. I després, a nivell formal, l'escola, jo no sé si ho vas tenir tu, Arnau, però a mi em venia una persona que es considerava una experta, et portaven preservatius i els havies de posar un plàtan. Tal qual, tal qual. Això no sé quin tipus d'educació ens esteu donant, però no ens explicau per què fem aquesta acció, simplement ens explicaven l'acció. Ah, exacte. O sigui que l'educació sexual literalment era una persona venint al plàtan i feia així. Sí. I us deia que és un penis, que és una vulva, que és una vagina... Era un treball d'extracció. Anatòmico, una classe d'anatomia. Sí, més anatomia que educació sexual. Doncs fixeu-vos que educació sexual és molt més que això, no? És aprendre a respectar la sexualitat, conèixer molt a fons la nostra sexualitat, per què tenim sexe, per què ens agrada, per què no ens agrada, etc. Vale. Així que, per exemple, parlant de preservatius, no? De la població que hem enquestat, un 50% reconeix que fa servir preservatius per evitar l'embaràs i l'altre 50% per evitar les infeccions de transmissió sexual. Llavors, no hi ha un consens de per què fer servir el preservatiu i què és el que ens fa més por. Val? Ja. El que hem de fer és canviar aquesta mirada, no pensar des de la por al sexe, sinó pensar en estratègies per prevenció d'infeccions de transmissió sexual o de l'embaràs des d'un enfoc positiu. Sí, per poder gaudir-lo, però alhora estar sants. Sí. Exacte. Llavors, per explicar-vos què són les infeccions de transmissió sexual, us he portat un joc, que és això! Vale. Un joc. És una peixera on portem peluixos, peluix en català, no? Peluixos. Peluixos. Peluix amb les diferents ITS que tenim al mercat. Ui, això que ens paguin per jugar, un Sí. èxito, Està bé, no? Sí, sí. Tens raó, que us estic pagant Hombre. per jugar. Arnau, calla. No pensaré. Bueno, agafem la primera d'aquestes cosetes, que va ser aquesta. Vale. Que cucada, no? És un cuc. És boníssim. Per als que no ens veieu en vídeo, és un cuquet de color rosa i en forma d'espiral. Exactament. Per què té forma d'espiral? Té forma d'espiral, bueno, aquesta infecció de transmissió sexual és la sífilis. Vale, sífilis. La sífilis, nom científic, agafo la xuleta de nou, Otra vez. No et cal, Sergi, em tens a mi, estreponema pallidum. Ja Aquí està. tenim a la nostra... La llesta. a la llesta.
És un bacteri del tipus espiroqueta. Per això Perquè té té la aquesta forma- forma en forma d'espiral. Vale. Al canviar el rostre van fer un apartat de preguntes sobre coneixements. Hi havia coneixements sobre diferents infeccions de transmissió sexual. I sobre la sífilis van preguntar si és veritat que un dels principals i primers símptomes de la sífilis és que surtin taques a la pell dels genitals. Taques en plan vermelles. Taques a la pell? Ostres. Què passa? Pues no sé. Tu què creus, Arnau? Pues serà, no? No sé. A veure, La lista, por favor. jo crec que sí, evidentment. I tu no t'amoïnis per aquesta taca, que ha dit genitals. Exactament. Perquè t'he vist que t'has posat una mica pàl·lid. Sí, sí. Tranquil. Efectivament, un 45% de la població sabia que un dels principals símptomes de la sífilis és que surten unes taques, el primer símptoma que surten unes taques als genitals. Vale. Són unes taques marrons vermelloses Vale. i que es diuen xancros. Xancros. Val? Vale. Llavors, una altra pregunta que van fer és si un dels símptomes de l'evolució de la sífilis és afeccions mentals com per exemple la demència. Què penseu? Jo crec que sí, Ostres. en aquesta. I a més us puc donar anècdota. Otra vez. Doncs mira, tu que és molt repel·lent, però la resta de la gent... Només un 21% de la població, dels joves, Només un 21%. un 21% sap que una conseqüència d'una infecció de sífilis a llarg termini pot generar afeccions mentals com ara la demència. Uf, I és un expliquen- percentatge molt baix. I l'anècdota és? L'anècdota és, doncs, mira, perquè se'ns quedi una mica, una de les teories que es té de per què el filòsof Friedrich Nietzsche va embogir al final de la seva vida és perquè deien que tenia neurosífilis, Ah, sí? Mira, que és una de les fases que pot cursar aquesta infecció sí. bacteriana. De fet, diversos personatges històrics Sí. s'han dit que tenien sífilis. Sí. Felip el Hermós, el També. rei d'Espanya, també es deia que tenia sífilis, perquè al final de la seva Perquè vida es tenia- va tornant una mica... Vale. Curioso. Ahà. Pues aquesta és la Doncs aquesta és sífilis. la sífilis. Vale? Bacteriana, hem dit. Exacte. Per tant, jo em quedo les bacterianes. Tu te quedes els bacteris. Pues aquí es queda. Vale, continuem a la següent ITS. En aquest cas serà aquesta mena de patata gris. Una val? mica lletja. Sí. No és lletja, està bé. Aquesta és la gonorrea. Vale. Vale? Vale. La gonorrea és un bacteri molt petit del gènere Neisseria, que es diu Neisseria gonorrhoeae, i en aquesta enquesta de canviar el rostre el que van preguntar és si un dels principals símptomes que té una infecció de gonorrea és l'escosor a l'hora d'orinar. No és escussó, és cuissó. Ah, la Pompeu Fabra. La escuissó. Cuissó. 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 Gràcies per ensenyar-nos tant. La Per això becària. està la teva Ai, becària. va. Bueno, creieu que és així o no? Un dels Eh, principals símptomes és l'escuissó? Bueno, sona un símptoma plausible. Sí, vale. però hi ha tants cops que pots tenir cuissó a l'orina. Ja, això... Qualsevol infecció d'orina una pots confondre-ho. Exacte. Sí. Això va fer que només un 38% de la població sapigués que aquest és un dels símptomes principals de la gonorrea. I és així. L'escuissó a l'orinar és un dels principals símptomes de la gonorrea. I és bastant que es pot confondre, o sigui que... És un símptoma que es pot confondre amb una infecció d'orina Clar. normal i correcta. Vale. A llarg termini, també una infecció de gonorrea també pot arribar a desenvolupar problemes mentals, com ara la demència. Vale. Vale. Un dels problemes que tenim amb la gonorrea és que és un bacteri molt petit i que està començant a generar moltes resistències a antibiòtics. Vale. Llavors és una cosa que hem de tenir molt en compte amb la gonorrea, que te la dono. Vale. Bacteriana també, per tant me la quedo jo. Exacte. Vols saber una anècdota històrica, Arnau? Vinga, Ui. que t'encanta. M'encanta. Saps com es diu gonorrea en anglès? Gonorrea en anglès, ni idea. Doncs es diu clap, com Clap. clap, però ve d'una paraula francesa Ahà. que vol dir clapier i que significa Clapier. bordel. O sigui, que imagina tot l'estigma que hi ha darrere d'aquesta ITS. Vale, curiosa. Imagina't. Se li digui com se li digui perquè ve dels bordels. Sí. Estigma cap a qualsevol infecció de transmissió sexual i estigma també cap a les treballadores Cap a- del sexe. Sí. Exacte. Doncs continuem amb la següent ITS, vale? Que agafem i agafarem aquest bitxillo verd. Aquesta és més mona. Aquesta és més mona. Sí, és més És com una coquí. poma. ¿verdad? Aquesta és la clamídia. Vale. Us sona d'algo la clamídia a vosaltres? La clamídia...
està com molt associada a dones, pot ser? Sí, és veritat. De fet, van preguntar al canviar el rostre si és una infecció de transmissió sexual exclusiva de dones. I un 40% de la població jove pensava que sí, que és una infecció que només afecta a les dones. I per què es I creu això és això? informació falsa. Vale. Els símptomes de la clamídia són molt similars als símptomes de la gonorrea, és a dir, produeixen una infecció a l'orinat. Poden tenir algun tipus de conseqüència per al fetus en cas de que la dona estigui embarassada, però la clamídia l'agafen tant homes com a dones. Vale. Llavors, se detecta més en dones perquè és una prova bastant rutinària en les revisions ginecològiques. Clar. Llavors, com les dones teniu molt assimilat fer revisions ginecològiques cada any o cada poc temps, teniu un seguiment més profund de la vostra salut sexual. Sí. Els homes, i especialment els homes heterosexuals, no tenen tan incorporada aquesta rutina i per tant no detecten la clamídia tan sovint. Clar, si no diagnostiques sembla que no existeixi. Exacte. Desviat. Un dels problemes que passa tant a la clamídia com en la sífilis com en la gonorrea és que només són simptomàtiques en algunes parts del cos. Un dels problemes que tenim tant a la clamídia, la gonorrea i la sífilis és que no sempre generen símptomes. Només generen símptomes en algunes parts del cos i en alguns casos. Generen símptomes quan estan a la uretra, tant en penis com a vagina. I d'aquí lo de les infeccions d'orina, que es Exacte. pot confondre. Exacte. vale. Però són asimptomàtiques si estan a faringe o a anus. Ostres. Val? Això vol dir que no generen cap símptoma, no ho podem saber que les tenim, però sí que es poden transmetre. I a l'Arnau se li està posant una cara pàl·lida, blanca. Vale, perquè sí, o sigui, hi ha un risc de no saber-ho i poder-la estar transmetent. Exacte. Tenim el risc de que tinguem, si practiquem sexe oral o practiquem sexe anal, que estigui en altres orificis del cos, diguem-ne. I llavors el que hem de fer, l'única manera de saber si les tenim o no les tenim és a través d'una revisió. Clar. Vale? Un Vale. test. Hi ha molts tests molt ràpids que en 2 hores ens diuen si tenim o no tenim en aquests orificis, els orificis, en aquestes parts del cos, aquestes infeccions de transmissió sexual. Així que una part important de la salut sexual és la prevenció i l'autoresponsabilitat de la pròpia salut sexual, així que hauríem d'incorporar fer revisions De manera habitual. cada cert temps, de manera habitual, sobre aquestes infeccions de transmissió sexual. Més si tenim moltes parelles sexuals. Clar. Vale. Que és una altra forma d'autocura. Exactament. Exacte. O sigui, llancem un missatge de revisions rutinàries. Revisions rutinàries. Sí. Hem de fer servir mètodes de barrera, però també hem d'incorporar en aquestes estratègies de prevenció les revisions sistemàtiques, Exacte. les revisions temporals Vale. d'aquestes malalties. Especialment si tenim moltes parelles sexuals. Vale? Però tenim més infeccions de transmissió sexual. La Seguim. peixera encara tenim cosites. Encara està plena. Cosites. Agafem ara aquesta que és com una altra patata, Un altre i crit. aquesta també té forma de patata, que en aquest cas és el virus del papiloma humà. Vale. Vale? Virus. De qui us sona el virus del papiloma humà? A mi em sona perquè quan jo anava al col·le es va fer com una campanya bastant extesa de vacunació, però recordo que només es feien noies Ahà. i recordo que deien que feia molt mal la vacuna. Sí, el que va passar és que jo recordo que em va agafar tot just que feia un any, que passava d'un any des de que jo em podia vacunar o no. Perquè si em sona era de 13 a 15 anys Exacte. Vale. que es feia la vacunació i després ja consideraven que no eres un dels grups Exacte. adient per vacunar-se. No sé per què. De fet, el virus del papiloma humà té una vacuna. El virus del papiloma humà és important que ens vacunem en cas de que tinguem moltes relacions sexuals perquè és la causa del càncer de cèrvix, és a dir, del coll de l'úter, i de l'anus. Com? Sí, Càncer d'anus. Sí, existeix el càncer d'anus. I càncer a l'anus. Exacte. Uau. Exactament. Llavors, això al principi va fer que només es vacunessin les noies de 13 a 15 anys, però a poc aquesta vacunació s'ha ampliat. S'ha ampliat a més grups poblacionals, especialment a totes les dones i als homes que tenen relacions sexuals per l'anus, també. Vale. Vale. Llavors, és important tenir present que el virus del papiloma humà té vacuna. El fet de que només vacunessin a les dones al principi ha fet que quan preguntem si el papiloma humà és una infecció que només tenen les dones, més d'un 50% dels joves d'Espanya pensen que només la tenen les dones. Això és un problema, perquè els homes també la tenen, la poden passar a través del penis,
Passa que en penis no genera cap símptoma i poden ser causa de càncer d'anus en cas de sexe anal. O sigui que trobem un altre cas similar al de la clamídia. El de la clamídia, exacte. Sí. Els homes passen el virus del papiloma humà Ajá. amb les seves relacions penetratives amb el penis, Sí, quan follen, bàsicament, sí. però també poden ser receptors del virus del papiloma humà origen de càncer d'anus si tenen relacions sexuals anals. Vale? Vale. Aida, te quedes tu amb els virus? Sí, Vale. virus per mi. Vinga. Doncs continuem en la peixera. Vinga, No queda molta va. cosa, evitarem aquest gran i agafem l'ou fregit, que és com un ou fregit. I què és aquest ou Aquest fregit? ou fregit és el virus de la herpes. Vale. Aquest sona més. De què us sona la herpes? L'herpes és el de la boca. El de la boca. És el mateix virus. És el mateix virus. Vale. El virus de la herpes passa que quan té lloc als genitals se li diu herpes genital. Però és el mateix virus. El virus de l'herpes simplex, que es diu, i és el virus que quan ens constipem, ens resfriem, tenim una baixa de defenses pel que sigui, per estrès, ens surten uns eczemes als llavis, Sí. no? Que molts de nosaltres ens passa. Sí, per exàmens. Per exàmens i tot això, no? Quan el Sergi ens carrega de feina. Sí. Jo us carrego de feina. Mentirosos. Bueno, la qüestió, que podem passar aquest virus de l'herpes si tenim un atac a la boca, podem passar-lo si fem relacions sexuals orals als genitals. Directament se passa de la boca a... Exacte. Vale. Val? Llavors, un primer consell és no fer sexe oral si tenim un eczema, una llaga a la boca que és producte del virus de l'herpes, Vale. i en cas que passe als genitals, el que es passarà és que ens sortiran aquest tipus de llagues als genitals, tant als llavis vaginals com al glande del penis. Vale. Val? En cas que tinguem aquest tipus d'infecció, com el dels llavis, s'acabarà passant, però hi ha maneres d'accelerar la curació amb antivirals, cremes antivirals i demás. Sí. En cas que tinguem un herpes genital, el millor és anar al metge, que ens explori, que ens en digui el que passa. Val? Vale. Sabeu per què el virus de l'herpes ens passa cada cop que tenim una baixada de defenses? Per què? Home, La llista? sí, La llista? sempre forma part del cos i tenia alguna relació perquè actuava a nivell de la cèl·lula, que sempre estava present, a nivell neuronal, potser? Mireu, el del virus de l'herpes l'agafem un cop. Val? Un cop que tenim que ens infectem del virus de l'herpes, I el que pot tenim per ser sempre. de moltes vegades, normalment entra pels epitelis bucals, per això ens passa a la boca, però també poden sortir als ulls, poden sortir als genitals. És un virus que entra en les neurones i es queda dormit al nucli de les neurones. Vale. Val? Wow. I llavors, cada cop que tenim aquesta baixada de defenses, o que tenim estrès, o el que sigui, o que estem en alerta, es desperta i recorre l'axó de la neurona cap al final de la neurona, que sol estar a la boca. I per això fa una petita infecció a la boca. Quan més infecciós és l'herpes, és al principi de sortir la llaga, quan està desenvolupant-se la llaga durant aquell dia. Sí. Vale. Uf, aquests dies són els pitjors. Vale, o sigui que el pots tenir... Bueno, el tens, quan l'agafes el tens, Exacte. i va ressorgint Exacte. en moments. Vale? Vale, Vaja. És una cosa vale. amb la que hem de conviure. Sí. Altres virus importants. El de l'hepatitis. Vale. De qui us sona el virus de l'hepatitis? Hepatitis igual al fetge fotut. Ah, vale. Perquè és una inflamació hepàtica, i hepàtica es refereix al fetge. Has d'aprendre molt, Arnau. És que és de superllesta, la jo vida. no puc competir. Exactament, és un virus que afecta el fetge. Val? És un virus que no només és de transmissió sexual, però que es pot transmetre per via sexual. Tenim diversos tipus de virus de l'hepatitis, l'A, el B i el C, hi ha altres tipus molt minoritaris. De la A i de la B tenim vacunes. Llavors, Vale. supermissatge per avui, vacuneu-vos, de l'hepatitis A i de l'hepatitis B. Si hi ha vacuna, vacuneu-vos. Exacte. Està en la vacunació rutinària? Està en la o... vacunació rutinària. No es vacunen rutinàriament de la A, però podem demanar la vacuna de la A. Vale. Sí. De l'hepatitis B sí que tenim la vacunació està dintre de la pauta de la vacunació rutinària, però per si de cas no està de més preguntar. Vale. als I, metges. I com es transmet l'hepatitis? L'hepatitis es pot transmetre la A i la B de moltes vies, entre elles les sexuals. Sí. La C és específica de transmissió per sang. Vale. Vale? Vale. Llavors la C no és tan majoritària, és molt minoritària.
els símptomes són els mateixos, però la via de transmissió és sang. Llavors, es pot transmetre si tenim relacions sexuals amb la menstruació, amb la regla, Ostres, clar. clar, sí, té tot el sentit. Llavors, si tenim relacions sexuals amb la regla, el millor és fer servir en aquell moment un preservatiu, ¿vale? Però també es pot transmetre per altres pràctiques sexuals que puguin desenvolupar ferides de sang, ¿vale? En plan... Pràctiques tipus fisting, on introduïm el puny en la vagina o en l'anus. En aquest tipus de pràctiques també es pot transmetre l'hepatitis C. Clar, Vale. perquè causaria una ferida Una oberta ferida. i llavors I allà... és sang amb sang. És important que l'hepatitis Sí. C només passa de sang a sang. Sí, ¿Vale? Vamos, que sempre que hi ha risc de ferida és... Exacte. ¿Vale? vale. I un altre virus que va sortir l'any passat, a l'estiu, que és el Mpox. Sí. Mpox ve de monkeypox, ve de verola del mico. Ah, Val? La verola del mico suposo que Ui, us sonarà. sí, Sí, molt sí. sonada, sí. Val. Que es va deixar de dir verola del mico perquè era molt estigmatitzant Per als micos. per als micos. I en general, no? És com que tenir la verola del mico era com que te relacionaves amb micos i no. Vale. I llavors ara es diu Mpox. Val? El que provoca l'Mpox són també petits eczemes a la pell, però que s'acaben passant al cap del temps, però l'Mpox té vacuna, també, la vacuna de la verola rutinària. Vale. Val? Llavors, una recomanació, si són persones que tenim relacions sexuals a diferents persones, no estaria de més fer la vacuna de l'Mpox. Vale. Vale. O sigui que tu aniries al teu centre Exacte, i la podries demanar. I la podries demanar. Sí. Vale. Val, llavors, fent un repàs ràpid. Tenim les 3 bacterianes, que són les que té l'Arnau, i tenim les víriques, que són les que té l'Aida. Aida. És important pensar que les bacterianes, si tenim alguna infecció bacteriana, la cura és amb antibiòtics. Val? Ens donaran un antibiòtic per eliminar aquest bacteri. En el cas de les víriques, la prevenció és amb vacunes. Sí? Tenim vacunes per al papiloma humà, tenim vacuna per a les hepatitis, tenim vacuna la herpes no té vacuna, però la herpes és un virus que conviu molt amb nosaltres i estem com molt acostumats a tenir herpes. Passa que assusta una mica tenir herpes genital. Val? Vale. Però tenim una vírica de la que no hem parlat i és el gran de la peixera, Vale. l'agafem, que és el que dona més por i el que sempre ens espanta molt, que és el VIH. Val? Vale. Vale. Que és cuquíssimo. Vale, passa mal. Vale, el descrivim? Vale. Vinga, sí. Vale, és una bola vermella que té tot de potetes grogues. Què són aquestes potetes? El virus del VIH és un virus que infecta els limfòcits, que són unes cèl·lules del sistema de defensa del cos. Val? Sí. Infecta aquestes cèl·lules a través d'aquestes puntetes grogues. Vale. Val? Entra en aquestes cèl·lules a través d'aquestes grogues. Com que s'enganxa i... S'enganxa, entra a les cèl·lules i les mata. Val? Per això afecta el sistema immune. Vale. Llavors, en aquest qüestionari que van fer en canvi al rostre, van preguntar si VIH i la SIDA són el mateix. I jo us ho pregunto a vosaltres, què penseu? Vale, crec que aquesta me la sé. Vinga, o sigui, bé. sé que no són el mateix, Ahà. però sí que tampoc et sabria molt dir la diferència i crec que hi ha com un pensament generalitzat de que sí que s'associen. De fet, un 41,5% dels joves pensen que VIH i la SIDA són el mateix. Que és un Vale. percentatge massa elevat. És un percentatge massa elevat i que evidencia la manca d'educació sexual que tenim. No? Sí. VIH i SIDA no són el mateix. No són el mateix. VIH és el virus, Vale. sí? La SIDA és la síndrome que genera la infecció del VIH, sí? Que és una síndrome de la immunodeficiència humana adquirida. I que un val? síndrome és un conjunt de signes i símptomes. Exactament. Vale, o sigui que és el virus i la malaltia. I la malaltia que genera. Vale. Però tenir VIH no implica desenvolupar la SIDA. Ah, val? vale. De fet, penseu que avui dia una infecció amb VIH és sinònim d'una mort segura? Ostres. Aquesta és forta, eh? Pues espero que no. Home, jo crec que el tractament ha evolucionat suficient com perquè no sigui una condemna a mort. Doncs un 41% dels joves d'Espanya encara pensen que una infecció de VIH implica una mort segura. A veure, tots ens morirem, eh? Tots ens morirem en algun moment. Però avui dia, com ha dit l'Aida, amb la medicació que existeix, els antiretrovirals, l'esperança de vida de la població infectada de VIH i la població general és igual. És a Vale. dir, no hi ha cap afecció en l'esperança de vida, ni en la qualitat de vida, ni res.
Vale. La medicació per al VIH aconsegueix donar la mateixa esperança de vida a les persones que s'infecten. Vale. De fet, penseu que aquesta medicació elimina per complet el virus del VIH de la sang? Per complet. O sigui, complet. 100% vol dir que a la sang no Exacte. hi ha virus. Bueno, pues, no sé, sona com a algo complicat, però que entenc que és lo desitjable. Ahà. Tu com ho veus, Aida? Si l'elimina per complet. No sé si l'elimina per complet, però potser el deixa adormit, inactivat. Ahà. Vale. Doncs mireu, només un 17% dels joves saben que la medicació elimina per complet el virus del VIH de la sang. Ostres. Vale. La medicació elimina per complet el virus de la sang i dels fluids sexuals, o sigui, del fluid vaginal o del semen. Val? Això vol dir que una persona amb VIH que pren la medicació de manera correcta no té virus a la sang, ni té virus als fluids. Això vol dir que no transmet el VIH. En un 100% amb un 100% d'afirmació, podem dir que la medicació implica intransmissibilitat. I d'aquí el lema, no? I aquí, molt bé, Arnau, Vale. hi ha un lema, que quin és el lema? Buah. T'ho dic jo. Indetectable. Indetectable igual a intransmissible. Vale. Val? És a dir, les persones, és un missatge molt important per reduir l'estigma cap a les persones amb VIH. Les persones amb VIH que prenen la medicació no tenen virus a la sang, que la prenen bé, amb bona adherència, no tenen cap virus a sang, ni en semen, ni en fluids vaginals. Això és sempre i quan prens la medicació. Prens la medicació correctament. Exacte. Vale. Llavors, les persones amb VIH fan una revisió cada 6 mesos dels seus nivells de VIH a la sang i cada 6 mesos confirmen si estan indetectables o no. Si són indetectables, no transmeten el virus del VIH, tot i que eliminem el condó de la relació. Val? Vale. Això és una passa molt important en la recerca científica. De fet, de totes les malalties de transmissió sexual, la que més recerca científica acumula és el virus del VIH. La gran esperança és la vacuna, però mentre arriba la vacuna, la medicació ha ajudat molt a les persones amb VIH a tenir una vida normal i fer extensiu aquesta informació de que la medicació elimina per complet el virus faria que l'estigma cap a les persones amb VIH es redueix. Vale. Per què les persones continuen prenent la medicació si no hi ha virus a la sang o al semen o al fluid vaginal? Perquè com feia el virus de l'herpes, el virus del VIH es queda adormit en les cèl·lules que infecta. Vale. Llavors, si deixen de prendre la medicació, en algun moment aquest virus podria despertar-se i tornar a generar una infecció. Vale. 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 D'aquí la importància de prendre la medicació correctament. Exactament. D'acord. Exactament. I creieu que llavors això podria ser una prevenció? Prevenció del virus. Prendre la medicació? Home, és una actitud que no és només perquè tu mateix no tinguis una sintomatologia i et trobis en un bon estat de salut, sinó també és en deferència amb les possibles parelles sexuals que tu tinguis, que puguis practicar-les sense cap tipus de risc. Però prevenció per a les persones sense VIH. Això és la PrEP? Exactament. La profilaxis... La profilaxis preexposició. Vale. Vale. El VIH, per a les persones amb VIH es pren la medicació de manera rutinària, per a les persones sense VIH existeixen profilaxis basades en medicació. Vale. Tenim la profilaxis post-exposició, que si tenim una relació sexual que pel que sigui ha estat de risc, podem recórrer a la post-exposició, que és prendre la medicació del VIH durant 28 dies després de l'exposició. Vale? I això ho hem de demanar a un hospital o en un centre de salut sexual. I quant de temps pot haver passat? I hauríem de fer-lo abans de 72 hores després d'aquesta exposició de risc. Llavors, entre el dia següent i els 2 dies següents. Vale. I aquesta és la post-exposició, que també es diu PEP. Un saludo a los PEPs. Però tenim la preexposició, que es diu PrEP. Vale. La PrEP és una pauta de prendre la medicació per al VIH abans d'exposar-se a tenir una relació de risc. Vale. És un avanç científic molt important en la lluita contra el VIH i que a poc s'està fent més comú. En Espanya, per exemple, només poden accedir a la PrEP persones que estan dintre d'una sèrie de grups poblacionals predeterminats, que són persones que tenen moltes relacions sexuals, poden ser treballadors o treballadores del sexe o gent que declara que té moltes relacions sexuals amb persones diferents. Vale.
però que a poc s'anirà ampliant a tota la població. Llavors és la rutina de prendre abans d'una relació de risc la medicació. Hi ha diferents tipus. Està la PrEP contínua, si la prenem tots els dies, o una PrEP a demanda, que si sabem que anem a tindre una relació sexual de risc el dissabte, ens la prenem el dia d'abans, el dissabte i el dia després. I amb això evitem la transmissió del VIH. I hi ha països on la PrEP es distribueixi de manera més generalitzada? Doncs mira, en San Francisco i en Amsterdam estan dintre d'una campanya que es diu Fast Track Cities, on l'accés a la PrEP és molt més fàcil, i han aconseguit quasi eliminar la transmissió del VIH. Ostres, Quasi. molt positiu. En Amsterdam, l'any passat, el 2022, només es van detectar 90 casos de transmissió del VIH, que ha estat una reducció de quasi el 400% Brutal. respecte de l'any passat. Clar, eliminen la transmissió del VIH, que és una de les grans lluites del... Sí. Això seria com l'ideal, i a Exacte. Espanya no... A Espanya encara no estem en aquest lloc, però jo crec que a poc anirem cap allà. Vale. És la nostra meta, no? Sí. I és una gran eina per lluitar contra l'estigma del VIH també. Vale? Molt bé. Clar, és per al VIH, no per a la resta d'infeccions de transmissió sexual. Llavors, per això, aquest podria ser el gran missatge del programa d'avui. El missatge del programa d'avui. Espera, abans d'anar al missatge, no ens deixem? Tens raó. És que empollona eres, tia. M'ho he preparat. Vinga, suéltalo. Hem parlat de les bacterianes, són de les les meves. víriques, però quines són les parasitàries? Hi ha un grup petit d'infeccions de transmissió sexual que són les parasitàries, Vale, que podrien ser, per exemple, les ladilles, vale. podrien ser, per exemple, la sarna, tot i que la sarna no és sexual, la sarna es pot passar de moltes maneres, Sí. una d'elles és tenir relacions sexuals, la tricomaniasis també és una parasitària, Sí. que són molt minoritàries, però que també s'han de tenir Sí, estan presents. Sí. Vale. Llavors, I són parasitàries. Parasitàries, sí. Hem parlat de bacterianes, víriques i les parasitàries. I són parasitàries perquè són éssers vius una mica més desenvolupats que un bacteri o un virus. No? Exacte. Les ladilles són un insecte, la sarna és un àcar. No? Vale. Àcar? Sí, Àcar. àcar, sí. Àcaro, vale. És a dir, que és un ésser viu que s'aprofita d'un altre per Exacte. el parasita Exacte. i llavors d'aquesta manera s'alimenta. És Val? que... Llavors, com gran missatge del dia, el missatge del dia és la salut sexual l'hem d'enfocar des d'un enfoc positiu, des d'un altre enfoc basat en la responsabilitat individual, en la responsabilitat social i en l'acceptació de les nostres sexualitats i les nostres preferències sexuals. Llavors, part d'aquesta responsabilitat individual i d'aquestes estratègies, hem d'incorporar estratègies de prevenció, que estan els mètodes de barrera, com el preservatiu, per evitar l'embaràs, altres tipus de prevenció de l'embaràs, dels que anirem parlant, i incorporar les revisions mèdiques temporals. Si tenim moltes relacions sexuals, hem de fer les revisions cada menys temps, si tenim menys, tenir-la cada any o així. I sobretot, si tenim una parella amb la que volem establir una relació, que només tindrem relacions sexuals entre els dos, fer una revisió mèdica abans de treure cap tipus de mètode de prevenció. Vale. Vale? I ser molt sincers amb l'altra persona sobre les nostres preferències sexuals i les relacions sexuals que volem tenir. Davant de tot, comunicació. Exacte. Exacte. I tenir respecte per les I respecte pels altres, sí. Així que amb això ho tindríem. En següents programes parlarem de per què el virus del VIH té tant d'estigma, parlarem de com aprenem totes aquestes coses sobre la salut sexual, amb qui parlem de les infeccions de transmissió sexual, com parlem amb els metges d'aquestes infeccions de transmissió sexual i altres temes que a poc anirem desvetllant. Pues super, o sigui que quedeu-vos amb nosaltres. Sí. I ens veiem al següent. Hashtag no és sexy. Ah, i seguiu-nos a xarxes socials, @estigma-no-és-sexy, estem a Instagram i a TikTok i a YouTube. Adeu! Bueno, ja està. No de més, m'ajudes una mica a entrenar amb això. Sí. Oye, moltes gràcies per l'ajuda, eh? Sí, què tal? Com Oye, estàs? molt bé els becaris, no? Sí, m'agrada Molt bastant. bé. La Ida és a tope. I Sí, estic una sí. mica preocupat per l'Arnau, perquè és una mica hipocondríac. Ja. I no sé si l'acabaré de sentar prou bé, això. Però bueno. Moltes gràcies. Des d'aquí. Ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé.